Em dic David Rodríguez, soc ballarí professional i soc l'organitzador del Festival Girona Moviment, que organitzem juntament amb la meva associació i la Fundació Oncolliga Girona. El Girona Moviment és un festival que, de fet, aquesta és la segona edició que es fa, però que va començar l'any 2017 amb unes gales a Bescanó i que també eren benèfiques contra el càncer. És un festival ara mateix de 4 dies dedicat exclusivament a l'ajuda al malalt de càncer i als seus familiars a través d'activitats de dansa molt diverses que pretenen, per una banda, recollir fons contra el càncer, per tant, per donar-los a la Fundació Oncolliga Girona i dedicar-los als projectes que elaboren ells, i per altra banda donar visibilitat a tot el reguitzell de ballarins catalans internacionals que estan majoritàriament vivint a l'exterior perquè han de desenvolupar les seves carreres a fora. Sempre havia dit que volia ajudar la societat a través del que més estimo, que és la dansa. Què millor que utilitzar la teva art per ajudar a tota la gent que ho està patint i que a més ens toca a tots d'una forma més o menys propera. Girona és la meva ciutat i me l'estimo molt, vaig néixer aquí i per tant, tot i que ara ja fa més de 11 anys que no hi visc, sempre hi tinc molta tirada i m'agrada tenir-hi aquest lligam i crec que el festival és una mica respon a aquest sentiment propi de voler fer coses aquí i fer-les per la dansa, per la cultura i a més per la causa contra el càncer. És veritat que la gala és l'activitat que acull més ballarins. De fet, aquest any, al fer-ne 2, tenim una trentena de ballarins, que és molt per una gala internacional. L'element més fantàstic del festival és que tots ho fem de forma desinteressada i que Girona té l'oportunitat de veure dansa de primer nivell i, a més, feta voluntàriament. Vol dir que tota aquesta gent ve a Girona expressament per ballar contra el càncer i per oferir el seu art per a aquesta causa. Jo crec que la dansa no és un sector molt i molt desenvolupat al nostre país i per tant s'han de fer totes les activitats possibles per tal que arribi a la gent i que la gent entengui també no només que vagin a veure un espectacle, sinó que entenguin la feina i la professió del ballarí. Crec que és una mica desconeguda. El festival té aquest punt reivindicatiu de dir, escolta, tots aquests ballarins són també catalans i no estan ballant a Catalunya, no? La dansa és cultura al 100%, i no només cultura, sinó que abarca molts més sectors, el sector de l'espiritualitat, el sector de la salut.